Unes 180 persones van prendre part diumenge a la novena marxa popular a peu de Porqueres, amb sortida i arribada a la zona esportiva de Mianigues. Per segon any consecutiu, l'activitat estava inclosa al circuit comarcal de caminades populars, anomenat Fem Drecera, que promou el Consell Esportiu del Pla de l'Estany. La coordinadora d'activitats de l'entitat, Núria Díaz, feia una valoració molt positiva de la participació, reconeixent que aquesta és una de les cites amb més afluència de gent degut a la seva antiguitat. Sí, les inscripcions prèvies han arribat a les 114 persones i ara contem que s'han inscrit una 70-80 de persones més, és a dir que la participació és prou bona. És una de les caminades més antigues, per tant, té més participació, però bueno, la de Cornellà i la de Porqueres són les que més participació solen tenir. La prova estava oberta tant a caminadors com a corredors, però no era competitiva i, per tant, no haver-hi cap classificació ni presa de temps. Entre 7:45 i les 8, la sortida estava oberta, però els corredors havien de sortir obligatòriament a les 8 per assegurar que hi haguessin els punts de control i d'avituallament preparats. Des de la zona esportiva de Mianigues, els participants van haver de completar un recorregut de 15,5 quilòmetres en direcció a Can Campolier. Després de creuar el nucli urbà de Prat Roig, el recorregut s'enfilava camí de Sant Patllari, a uns 500 metres per arribar a l'ermita, però els participants van agafar el corriol fins a Sant Bartomeu de Matamala, on estava ubicat l'avituallament. Seguidament van prendre el caminet de baixada que porta Can Llutí i després d'una vista ràpida a l'estany de Banyoles van haver de creuar els aiguamolls de la Puda per tornar de nou a la zona esportiva. Un cop arribats, tots ells van poder gaudir d'un bon esmorzar per cloure la matinal. Aquesta era tot just la tercera caminada llarga del circuit Fem Drecera. Quedaran encara la que es farà a Crespià el dia 19 de novembre i la que acollirà Sant Miquel de Campmajor el dia 3 de desembre.